moment és exclusivament pel festival, són produccions que es fan pel festival, no? Evidentment seria un plaer moure's les coses, no? Perquè quan un hi posa tant d'esforç al darrere i a més és una forma d'optimitzar els recursos, no? Clar, el perill de fer una cosa tan a mesura fa que després t'has de plantejar adaptar-ho per un altre lloc, no? Vull dir que tant el Vis com el Rinaldo és una cosa més fàcil d'adaptar, no? Perquè no deixa de ser un cast i una orquestra i el Vis, el material vocal es podrà reutilitzar si és necessari, però escènicament hem de veure-ho. Vull dir, jo no m'ho plantejo ara mateix tant. Un cop ho tens fet, és una cosa que si es pot oferir, hi ha algú que està interessat, jo estaré content de repetir-ho segur, perquè segur que ens ho passarem bé.